La Pau assumia, de Marta Jarque. La nit de dilluns, la Pau assumia. Pren fora el coixí, neda, salta i juga darrere d'un dofí. La nit de dimarts, la Pau assumia. Estira el llençol, s'enfila en un arbre i abraça un mussol. La nit de dimecres, la Pau assumia. Enmig de la fosca, res no li fa por, ni un llop ni una mosca. La nit de dijous, la Paula somia. Té els ulls ben tancats. Damunt les teulades, passeja amb els gats. La nit de divendres, la Paula somia. Al llit tota sola, s'estira, escargola. Ara és un cuc vola. La nit de dissabte, la Paula somia. No sent cap soroll. El gall se la mira. Ell és el seu poll. La nit de diumenge, la Paula somia. Es lleva ben d'hora per ser la primera d'arribar a l'escola.